Sóc com l'Arturo Vidal pel Mutiel. El tema Messi, aviam, jo quan vaig veure el d'allò a la nit, dic, hòstia, un altre liu, no sé què. Recordem com va començar la temporada. Ho he buscat, va ser el setembre. Una notícia també del País, que ja dient que Messi al final d'aquest any podia marxar sense rescindir el contracte, sense haver de pagar res, gratis i tot això, i hi ha el pollo monumental que es va liar la crisi de soci, de dir que d'aprofitar per fotre collana contra la directiva, per no sé què, tal. Si Messi hagués volgut marxar fa 15 dies, diu, escolta, me'n vaig. Què és el que dirà el dia? No ho sé, jo no sé el que dirà, jo no sé el que dirà i tampoc sé, i realment no sé si el juny del 2021 marxarà, no ho sé, no sé, ell ara té un marge, un any per poder dir, pues renovo, tots estem a les seves mans i en tot el que es vulgui. Però dins de la notícia és que ells mateixos es contradeien, perquè per un cantó anaven explicant que ell està fart que li otorguin un poder que no té, que de fitxatge, de que juguin amics, de que no sé quantos, i per l'altre cantó van dient, no, és que aquest juga perquè és amic seu, perquè aquest no sé què tal. Hòstia, dins de la mateixa informació parlaven de les dues coses, que ja està fart que li otorguin un poder que ell sempre ha negat que tingui, i per l'altre cantó han explicat, no, perquè clar, és que estan jugant, el Luis Suárez juga perquè és amic seu. Hòstia, posem-nos a alguna cosa. Però jo el que sí, i el preocupant és, aviam, la informació pot ser certa, però aquesta informació, perquè no s'inventa, no sé què sí, ja, potser sí que s'ho han inventat, però no ho crec, que això surt de Manu Carreño, no surt de Barcelona, surt d'allà, passant de què? Tenen allò tota una sèrie de llistes, diem per no parlar de que han afavorit els àrbits al Madrid, deixarem d'això. Bueno, aleshores haurien de tenir una llista així de llarga de notícies que poden d'això. Llavors el Manu Carreño això algú li diu. Algú li diu, clar. Algú de l'entorn Messi li ha dit. Invencions. No, el Manu Carreño d'inventar-se sembla que això, sabem, per exemple, tots. O sigui, perquè és pública. L'oferta que tenen a Miami, des de Miami, que és una cosa molt sèria, de molt